L'estiu a la ciutat d'Arandel no podia ser més calorós, però això estava a punt de canviar per sempre. Quin fred, quin fred, quin fred, quin fred. La terra està coberta de neus perpètues. Si no et trobem de pressa, morirem congelats. No em parleu de problemes, jo em guanyo la vida venent gel. No és el millor negoci en aquests moments. Ja és mala sort. Hola a tothom, em dic Hola. Hola. Fas por. No vull jo. T'hem començat amb mal peu. Jo sé com parar aquest hivern. Agafa fort. M'agrada córrer. Ei, treu els peus, que vius en una corda porcs. Farem tornar a l'estiu! Iups! T'has fet mal? Tinc un crani molt dur. Jo no en tinc, de crani. Em rada el cap. És com si fos un unicornet petitó. Hem de sobreviure a aquesta tempesta de neu! No és una tempesta! És bruixeria. És la meva germana! Hola, t'estàs desfent? Hi ha gent per qui val la pena desfer-se. No, però no cal que sigui ara mateix. Vinga, noi! No! No! Frozen, el regne del gel. No em mato els peus! No em mato els peus! Aquests són els meus. Ui, corre, em pots agafar el tros que em falta? Oh, ja em trobo més bé. Pròximament al cinema.